Hola, família! Avui us fem una proposta de joc per als més petits. Farem bosses sensorials on hi treballaran els sentits de la vista i el tacte i la psicomotricitat fina a l'hora de moure els elements dins la bossa. Per això utilitzarem bosses de congelació amb tancament segur, llevesmalt d'ungles per tal d'esborrar els dibuixos que hi hagi a les bosses i cinta adhesiva per a sellar les bosses un cop plenes. Us farem la proposta de 6 bosses diferents i per això hem utilitzat pintura, purpurina, escuma de fritar, gomina, aigua, oli, uix i pompons de colors. Fet la primera bossa, necessitarà dos per a treure els dibuixos de la bossa. Bossa i una mica de pintura, una mica d'aigua, prenem tot l'aigua, i una miqueteta d'aigua, caigua. I tancarem bé. Intentarem treure tot l'aire que puguem. Un d'espuma i una mica de pintura verda. Passem per un cantó que quedi ben tancada.